fer el perfil de la reina d'Anglaterra no és fer un perfil qualsevol, sens dubte. He vingut anglès, eh? Has vingut com toca. He pensat, avui què em poso? Bé, una mica així. Molt bé. És un perfil interessantíssim. Però un comentar, és que no sé, vull dir, a veure... No, molt senzill, fem-ho fàcil. fàcil. Per començar, tenim una pantalla extraordinària que penso que l'hem d'aprofitar. No, l'aprofitaràs tot el que voldràs. Aquesta pantalla penso aprofitar-la fins a l'últim centímetre i sobretot començarem amb aquest personatge explicant-te'l amb 7 imatges. Molt bé. Amb 7 imatges farem un repàs biogràfic del que és el perfil de la reina Isabel II i comencem amb la primera imatge gairebé obligatòria per saber, per explicar el fet que realment ella, de petitona, i ara la veurem aquí de petitona, no estava destinada a ser reina. La imatge que veurem és una nena innocent que quedava tercera en la línia de successió, però va haver, com sempre, a la casa Windsor, un problema de llençols. Els problemes de llençols sempre han marcat aquesta casa, els segueixen marcant. I tant. Molt fortament. El seu pare era el rei Jordi VI, la mare era la reina mare, la reina Elisabet, la del Bifiter. Sí, la Bifiter. La senyora del Bifiter, que tenia, atenció, un majordom exprofesso que es dedicava a preparar-li els gin tònics tal i com ella volia, el senyor William Talon. Són detalls importants perquè, com t'ho diria, tenen motius per veure. Tenim la imatge, la fotografia aquí de la reina petita. Haurien de veure l'anterior... Bé, aquesta és la reina de petita, exacte. Per tant, ella no es va educar, Genís, en el que és el protocol i l'educació que marca qui ha de ser una futura reina. Era va tenir una educació... Exacte. Dins de què era? El que estava destinat a ser rei era el seu oncle, Eduard VIII, i Eduard VIII, justament l'any 36, quan mor el rei, l'avi, explica, anuncia que es vol casar amb la senyora Simpson, que és una nord-americana divorciada, i això provoca una crisi constitucional de tal calibre al Regne Unit que ha d'abdicar. L'abdicació fa que el pare d'Elisabet II, la futura reina, sigui rei, Jordi VI, i que la situï amb ella com a segona en la línia successòria. Ara bé, se li girava feina perquè els temps eren complicats. Tenim una imatge extraordinària del dia de la Victòria al balcó del Palau de Buckingham Palace, en què precisament... Si podem posar aquesta imatge del dia de la Victòria. És la fotografia número 2, sisplau. La número 2. En aquesta imatge veiem en Churchill amb la família reial britànica. Aquí la tenim. És aquesta. Aquesta imatge és sensacional. I aquesta era, per cert, la fotografia que demanàvem abans de petita, la Elisabet II de petitona. Aquí veiem ja perfectament el rei Jordi VI. Sí. S'ha guanyat la guerra, és el dia de la victòria, és un dia crucial, molt important. Veiem a la germana... Aquí veiem a Elisabet, la que serà reina, Elisabet II. Veiem a la reina del Bifiter, la reina mare, i en Churchill. En Churchill és el capità que, de fet, fa guanyar la guerra al Regne Unit davant dels nazis. Aquest element és molt important. Però, atenció, perquè aquella és la princesa Margarita, la germana de l'Elisabet. L'Elisabet aquí tenia un secret. A veure. Un secret molt important. Van sortir juntes, per cert, a celebrar el Dia de la Victòria com d'incògnit per Londres, però ella tenia un secret, que estava bojament enamorada d'un noi que no era ben bé l'ideal per la persona que es convertiria en reina. Aquest noi era el que coneixeríem com a duc d'Edimburg. Bé, què passava amb el duc d'Edimburg? En duc d'Edimburg no agradava a ningú per un fet gairebé genètic, perquè eren cosins. Eren cosins segons per part dels reis de Dinamarca, però eren cosins tercers per part de la reina Victòria. Per tant, si ho pensem bé... Hi havia uns vincles de sang que ho desaconsellaven. Que desaconsellaven totalment. Van tenir 4 fills. Ja veiem com van sortir. Carles, Anna, Andreu i Eduard. Ara ho explicarem, que complicava una mica la situació. Ara bé, tenia un problema. El duc d'Edimburg es va convertir en duc d'Edimburg precisament perquè per netejar-li una mica la imatge, per fer que fos avinent per casar-se amb Elisabet II. Perquè Elisabet II, i ara ho veurem amb la tercera imatge, es casa efectivament amb ell a l'any 47, amb tota la pompa, tot el sabó que vulguem. És una imatge extremadament important perquè aquest noi, justament, era un desastre. Tot i que ella estava enamorada. Tot i que ella estava molt enamorada. Estava bojament enamorada. Era un desastre... I aquesta imatge és molt significativa, que ell mira cap a una altra banda. Ell va al que va. Ell va al que va. Aquest és el cop de... Perdona'm, eh? Ell va al que va. Aquest és el cop de bragueta més important del segle XX europeu. Per què? Perquè aquest senyor tenia 3 elements que li anaven en contra. El primer, el financer. No tenia un duro, estava més pelat que una rata. El segon és que havia vingut a Gran Bretanya, a Londres, com a
a través d'un súbdit anglès. I la tercera i més important, i ens lliga justament amb la imatge que hem vist aquí del dia de la Victòria, és que el duc d'Edimburg tenia 3 germanes casades amb 3 senyors nazis. Sí, sí. Esclar, aquesta vinculació nazista amb un moment que havíem viscut el dia de la Victòria feia molt complicada aquesta boda. I es van casar. Es van casar amb tota la pompa i amb una sèrie de rècords absoluts en què la BBC va aconseguir 3 milions de subscripcions noves per veure a la televisió. El casament. I aquella nit, el casament, el gran casament, aquí veiem. M'agrada posar aquesta imatge perquè és igual que l'anterior. Sí, senyor. Però ja van vestits de reis. Per tant, aquesta imatge en què ell encara mira, ell va a la seva. Ell fa el que ha de fer. Ell acaba de fer el cop de bragueta del segle i ella està enamoradíssima. Està colada per aquest senyor, el duc d'Edimburg, que, per cert, l'han fet duc d'Edimburg precisament perquè pugui ostentar el títol de Sa Altesa Reial. És la mateixa raó per la qual la Camilla Parker Bowles va ser nomenada duquesa de Cornualla per poder ser avui ja reina consort. Ha dormit amb el rei i li has de dir, perdó, Camilla Parker Bowles no, Sa Altesa Reial Camilla Parker Bowles. Sí. Precisament pel mateix fet d'haver-se casat en unes circumstàncies curioses. Anem a l'altra fotografia, va. Anem a l'altra fotografia. És la fotografia número 5 i, evidentment... Aquí és el tema complicat de la reina Elisabet II. Fixeu-vos bé amb les mirades. Cadascú mira per la seva banda. La Diana se'l mira una mica, el Charles dient, escolta'm, què ha passat aquí? Hi ha una Camila en camí, la reina no sap què fer. La reina estava desesperada. La reina intenta, i aquest és l'any 92, l'Annus Horribilis, en què fa el famós discurs davant del Parlament i diu, mireu, jo és que no puc més, això és un desastre, és que m'ha passat de tot. És un any horrible per una sèrie de factors interessantíssims. Home, és que aquesta senyora va dir que eren 3 en el matrimoni. Clar. Quina frase. Home, quina frase. Després ja anirem a la taula a comentar la frase. Però és que això no és el pitjor. El pitjor és que aquell mateix any, Andreu, duc de York, i la Sarah Ferguson se separen. Te'n recordes de la Sarah Ferguson? Home, i tant, Sarah Ferguson. L'Anna, l'altra filla de l'Elisabet, es divorcia del capità Mark Phillips. Te'n recordes del Mark Phillips? Home, i tant. També es divorcien. Tot això, Windsor es crema. El Palau de Windsor va ser un símbol. Va ser un símbol, una cosa tremenda. Aquell incendi. I el desembre de l'any 92, el Carles i Diana se separen. Era inevitable que això passés. Clar, és que en aquest moment Carles i Diana se separen, estem davant del cap de l'Església Anglicana en aquests moments, també com a rei, com a nou rei d'Anglaterra, i amb 2 divorcis en el matrimoni, el d'ell i el d'ella. Tot això va demanar un assessorament d'imatge per netejar una monarquia britànica que anava quedant embrutida arran de tots aquests circumstàncies, i l'any 2012 jo penso que és quan arriba la culminació d'aquesta neteja d'imatge bestial amb la inauguració dels Jocs Olímpics de Londres, en què, ni més ni menys que el 007... Bé, aquesta no és la imatge, aquesta necessitem la imatge el vídeo en off, per veure justament com... Aquí l'estem veient, en Daniel Craig... Ah, això mateix. Aquí. Aquest és el vídeo, els 2 gossets de la reina, veus? Són els 2 corgis, uns gossets fantàstics. Aquest, ara en parlarem d'aquest, que sembla el duc d'Edimburg, però no ho és. I aquí et veiem el 007, Vicenci Parmetà, que visita la reina, i li diu, escolti, hem d'anar a inaugurar els Jocs Olímpics, hem d'anar a l'estadi olímpic, ara vostè i jo pujarem amb helicòpter, patatim patatà, anem cap allà, en Daniel Craig se la mira, va per darrere, tal poc. Aquesta neteja d'imatge, que és sortir a la tele amb els 2 gossos, la reina d'Anglaterra sortint, i atenció, aquest senyor, aquest paio, que va més tibat que un cagarro, és en Paul Wybreed. En Paul Wybreed és justament el majordom de la reina, la persona més propera que ha tingut la reina durant l'època del Covid i en tota aquesta època, perquè justament és el que prepara totes aquestes estructures personals, preparava totes les estructures de la reina. I ell i la seva donzella personal, de la qual també se'n parlarà en Apolo després. Va demanar acomiadar els 2 gossets perquè li havien tocat la pera durant tot el rodatge, perquè aquests gossets eren emprenyadors, una cosa tremenda. I es veu que la reina aquí va fer una broma. I què va dir? El productor d'aquesta pel·lícula, d'aquest vídeo per introduir, per arribar a la inauguració, va fer que els digués, Sa Majestat, ànims, il·lusionis, diu, escolti, m'ha posat el James Bond que no riu. Evidentment, en Daniel Craig fa una cara de truita freda que no s'aguanta. I aquesta és la imatge... Aquesta és la imatge del majordom, el famós majordom, que avui s'ha quedat sense feina, imagino, en Paul Wybreed, que l'any 82
va anar a passejar aquells 2 cossets que hem vist i quan va tornar es va trobar la reina amb camisón a fora de l'habitació i li feia allà, allà. Sí, senyor. Acabava d'entrar un intrus al dormitori i aquest senyor va aplacar l'intrus i es va convertir, i aquí veiem les condecoracions que va rebre pels mèrits d'aquell moment, va aplacar l'intrus i va fer-lo fora, en fi, moment èpic. Aquest és un dels moments en què... Perdona, digues, Sara. Això dels corgis, que a les xarxes hi ha molta gent que es pregunta què passa amb els corgis de la reina. I se'ls queda, qui en tindrà cura. És que això tindrem resposta segur ja les pròximes hores. Sinó que hi ha un arbre genealògic, ara el podem veure. Sí, senyora. Un arbre genealògic amb els descendents d'aquests corgis. El primer corgi que va tenir la reina, que era una femella que es deia Susan, que va rebre com a regal del seu 18è aniversari, s'ha anat reproduint fins als que té avui, que és el Harris i el Willow. El pedigrí dels gossos de la reina. Doncs això, sortirem de dubtes. Si tinc informació sobre aquest tema, te la faig segur en les pròximes hores. I ho hem acabat amb l'última fotografia obligada, en què veiem una Elisabet II una mica ja dient, bé, això és el que m'ha tocat, aquest és el meu fill, serà rei, és rei ara mateix, i Sa Altesa Reial Camilla Parker Bowles, que efectivament ha aconseguit finalment el que volia, i aquesta nit ja des d'aquesta reina consort. La reina consort.